Madrid puede volver a ser nuestra capital. Jo crec que et podem donar la garantia absoluta de que nosaltres farem molt més per la sobirania de Catalunya i pel dret a decidir que Convergència i Unió. La garantia absoluta. Qualsevol dels nostres regidors, tant si és independentista com si no, estarà disposat a arribar fins on calgui, a enfrontar-se amb l'Estat, amb la Unió Europea i amb qui calgui, perquè puguis exercir el teu dret a decidir, perquè aconseguim el màxim de sobirania possible. Madrid puede volver a ser nuestra capital. Una situació extraordinària de vulneració d'una legalitat superior com són els drets humans, no per caprici, un cop exaurides totes les vies, si hi hagués una situació de bloqueig o de vulneració de drets fonamentals, és aquí on històricament, al llarg de la història de la humanitat, la desobediència ha pogut ser un últim recurs per forçar un canvi de la legalitat. Madrid puede volver a ser nuestra capital. Madrid puede volver a ser nuestra capital.